El fred i la lleu pluja no van impedir que els membres de l'Ajuntament de Constantí desfilessin acompanyats per la pregonera de la Festa Major de Sant Sebastià, Laura Roger. La presidenta de la Cambra de Comerç de Tarragona va pronunciar un discurs que remuntava als orígens emprenedors de la seva família a Constantí per acabar repassant les fites assolides pel municipi en l'àmbit econòmic. Constantí s'ha convertit en un pol logístic, potser el més important del sud de Catalunya. I ha fet una transició molt ràpida i molt ben feta de l'agricultura. Convidar a tots els veïns i veïnes a disfrutar d'aquests dies de Festa Major, la nostra Festa Major més íntima, en honor al nostre copatró Sant Sebastià, i bueno, pues animar-los, no? Encara que sabem que fa fred, que plou, però hem preparat unes activitats molt xules, diverses, per a gent gran, per a petits. L'acte, amenitzat pel saxofonista Pep Poblet, també va comptar amb l'entrega de premis i distincions honorífiques a associacions i personalitats del municipi. El motoclub va rebre el diploma de plata pels seus 25 anys d'activitat, mentre que entitats com l'Associació d'Amics de la Colla Coca o l'Associació Gitana Catalana van ser reconegudes pel seu desè aniversari. El Premi Tulsis al Mèrit Esportiu va recaure en el jove arquer Unai García. D'altra banda, Constantí va reconèixer l'exjoier Xavier Reynoso com a fill adoptiu per la seva tasca a través del teixit associatiu amb entitats com el Club d'Escacs, el Sindicat Agrícola o Constantí Ràdio. Suposa moltíssim. Molta emoció, eh? I rebre un reconeixement després de 50 anys de participar en moltíssimes coses del poble, no? Moltes entitats, molta feina feta i, bueno, i sobretot doncs, poder continuar fent coses i estar aquí al poble. La Festa Major d'hivern de Constantí s'allargarà fins al 12 de febrer i comptarà amb una trentena de propostes per a petits i grans.